content, molt content. Ja ho crec que sí, eh? Vull dir, ara el taxi et pots deixar baix i no et fa mandra, doncs... I a més em sembla que ara diuen que posaran una parada de metro just aquí en aquest mateix carrer. Vull dir que això, per nosaltres, és molt important.